Pensem que Correus és un servei públic essencial i no pot operar sota aquestes condicions. Lluny de reforçar el servei, la direcció de Correus ha implementat un ajust en la cobertura de les vacances estructurals, baixes mèdiques i permisos. Aquesta política ha provocat una alarmant manca de personal, retards en el lliurament de la correspondència i una acumulació de notificacions que perjudica greument la ciutadania. M'agradaria que vingués a una de les localitats, per exemple, com són les Borges Blanques, Belllloc, Pont de Suert, Mollerussa, Pons, Oliana, La Seu, Tremp, Almacelles, Cervera, Guissona i un llarg de poblacions catalanes que estan veient com els seus serveis postals rurals i urbans queden totalment desbordats. S'entreguen amb retard milers de cartes i notificacions molt importants per a la ciutadania, com per exemple poden ser cites mèdiques, carnets de conduir o multes. Les promeses del marc estratègic han de traduir-se en contractacions suficients, en l'estabilització de les plantilles, en un pla efectiu de rejoveniment laboral i en reforçar els serveis postals a les zones rurals i periurbanes.